Mano hacia el planeta. La temperatura está subiendo por nosotros, porque nosotros contaminamos mucho. Es un poco lo que está pasando pues a consecuencia de la contaminación, como por ejemplo ahora estamos en noviembre, debería hacer frío y hace tiempo de verano básicamente. Suele haber un aumento de temperatura generalizada, pero a ver, tampoco lo veo yo una cosa tan excesivamente grave o la preocupación máxima del día a día. Cambio en el clima que nos afecta, aunque no la notemos, por el afecto a humanos, tanto por el afecto a animales y al medio ambiente. Cambio irreversible ya. Porque son cosas multifactoriales y bueno, y es cierto que suceden inundaciones, que si ponemos el foco en eso, pues nos creemos que realmente algo està sucediendo, però bueno, a lo mejor és un fenómeno, digamos, normal. També saber que els pols s'estan descongelant i que hi ha tota una sèrie de canvis que són provocats de tota la industrialització en el de nou, jo crec. La mà està plena de plàstics, l'aire no és el mateix que fa uns anys, és a dir, com que notem més pressió i com que està tot més brut. És l'alimentació, perquè, bé, tot està... Efectivament, el canvi climàtic és una alteració en el clima, que se produeix per una presència excessiva de gasos d'efecte hivernacle a la Terra. En els darrers 150 anys, la Terra s'ha escalfat més de 1,2 graus. Això, que pot parèixer poc, posa en risc la vida en el planeta tal com la coneixem. De fet, va ser aquesta estabilitat a les temperatures que ens va permetre desenvolupar-nos com a humanitat. El canvi climàtic és el problema més greu que ens hem enfrontat mai com a societat. Així ho deixen clar totes les autoritats internacionals, inclús el secretari general de les Nacions Unides, que ja ha dit que amb el canvi climàtic hem obert les portes a l'infern.